Hola a tots i benvinguts a un nou capítol de Taula. Aquest serà el penúltim capítol i el dedicarem a la gastronomia del Delta de l'Ebre. I com podeu veure, no estic al Delta de l'Ebre, estic a casa meva perquè les circumstàncies s'han complicat una mica per poder baixar a gravar. Així que aquest vídeo serà una mica diferent. Tinc aquí el meu portàtil obert i anirem xafardejant què és el que diu internet sobre la gastronomia del Delta de l'Ebre. En aquest cas sí que jo puc aportar una mica més, perquè porto anant a les cases d'Alcanar moltíssims anys. Sempre els meus estius han estat a l'últim poble abans d'arribar a València, a les cases d'Alcanar. Així que una miqueta sí que em conec la gastronomia del Delta i de les Terres de l'Ebre en general. La primera cosa que crec que hem de parlar i destacar és que és terra d'arrossos. El Delta en gran part es dedica al conreu de l'arròs, que al final és el terreny ideal, tot és pla, un clima càlid, moltíssima aigua dolça que ve del riu amb sediments, un terreny que ha de ser fàcil d'inundar, i el Delta ho és. La sembra es fa cap a finals d'abril, principis de maig. Què més hi ha al Delta de l'Ebre? Hi ha una cosa que a casa meva sempre hem menjat molt quan baixem al Delta i són els pastissets dolços de cabell d'àngel. A mi és una cosa que no m'agrada massa perquè el cabell d'àngel el trobo excessivament dolç. Però els meus avis, en pau descansin, pobrets, perquè han mort els dos. De fet, ma iaia va morir fa molt poquet, pobreta. Li encantaven. De fet, si alguna vegada baixàvem a les cases d'Alcanar i ella no venia amb nosaltres, ens demanava, si us plau, que portéssim un pastisset a la tornada perquè li encantaven. I una cosa que molta gent crec que no sap és que els pastissets de cabell d'àngel, el cabell d'àngel ve de la carbassa. No totes les carbasses serveixen, sinó que és una varietat que és més fibrosa. Tenen de bons pastissets de cabell d'àngel que al tenir una massa tan dolça i un punt humida del cabell d'àngel es conserven molt bé durant bastants dies. Hi ha altres variants que no porten cabell d'àngel, però l'original, l'autèntica, l'emblemàtica és clarament aquesta. També hem de parlar d'un peix que és l'anguila, perquè al final és un peix que és superfreqüent de menjar quan baixes a Terres de l'Ebre, perquè al final és un peix que allà s'ha capturat sempre des de l'edat mitjana. De fet, escriuen en aquest blog, que és turisme-ebre.cat. I l'anguila, alhora, és la base d'un plat que és molt típic de menjar a les Terres de l'Ebre, que és el chapadillo, que ve a ser com una conserva d'anguiles que està com seca, i molts cops se serveix sobre com un suquet de tomàquet. Es veu que també es pot fer guisat o enfarinat i fregit. Jo haig de dir que al principi a mi em causava una mica com de rebuig menjar anguila, no sé per què. Més aviat és perquè m'imagino que és com un peix molt lleig i em sembla que m'atacarà encara que estigui mort. És una tonteria el que estic dient, però esteu entenent la vibra, no? Doncs per mi l'anguila és això, és un peix com que no és amic, no és amic. Que, per cert, les anguiles es pesquen a l'Ebre, no es pesquen al mar. També una cosa que us volia explicar és que he descobert que recentment hi ha una empresa que ha començat a plantar i a distribuir alvocats, i són de les cases de Canar o d'Alcanar, estan molt a la vora d'allà. I em sembla apassionant perquè podem tenir alvocats de proximitat. També tinc els meus dubtes de si realment és un conreu que afavoreix al territori, a la zona, a nivell hidràulic, si té sentit realment plantar alvocats, no? A Catalunya, però vull dir, com tenim el temps com el tenim i està fent unes calors una mica esbojarrades, doncs potser té sentit, però no sóc jo aquí la pagesa amb més coneixement de la història, m'enteneu, no? Però res, us volia fer saber que hi ha ara alvocats de quilòmetre bastant zero proximitat. M'estava jo deixant un producte que és realment interessant i important a la zona, com els musclos? Doncs sí, me l'estava deixant pel final, perquè el meu cap ha anat a altres coses que ja conec més. Però, òbviament, el musclo també el conec, però no sóc la major consumidora, perquè m'agrada més les tallarines. Que les tallarines, no sé si sabeu que també al Delta de l'Ebre n'hi ha un munt. Jo de petita, quan anava a les platges del Trabucador, tu te'n vas a la sorra i comences a gratar i t'emportes tallarines. Però jo de petita jugava a agafar tallarines i les emportàvem a casa, un grapadet, i les fèiem a la planxa. Ens feia una il·lusió, era molt divertit. És un record que el tinc gravat aquí i que qualsevol nen hauria de viure. I ara que parlem de musclo i també parlem de tallarines, dir-vos que també es planten... Dir-vos que ara també es crien ostres Dir-vos que ara també es crien ostres i es cultiven ostres a les badies del Delta. Així que, de fet, una excursió molt xula de fer és la de que et puges
De fet, una excursió que és molt xula de fer és pujar a unes barquetes que et porten a unes plataformes al mig del mar i tu et menges allà unes ostres o uns musclos acabats de recollir. Una experiència xulíssima. Normalment les barques surten de Sant Carles de la Ràpita, i una empresa molt coneguda és Musclarium. Busqueu-los perquè és una experiència molt guai. M'estava deixant una cosa també super divertida, que és el licor d'arròs. Crec que es coneixen molts licors, i que sí, la mistela, el moscatell, però el licor d'arròs molta gent no el coneix, i a mi que, per exemple, no m'agrada molt l'alcohol, aquest licor m'encanta, doncs, quan acabes un àpat. Em sembla que és una molt bona manera d'acabar un àpat. Si no t'agraden els altres licors, doncs aquest dona-li una oportunitat, perquè és cremós, més tipus Baileys. També són molt famosos els llagostins del Delta, les galeres del Delta. De fet, hi ha moltíssimes jornades dedicades al marisc, al peix, als crustacis. I fins aquí aquest petit repàs sobre les Terres de l'Ebre, sobre el Montsià. Espero que us hagi agradat aquest capítol. I si hi ha algun producte que creieu que sigui més icònic que els que jo he dit en aquest vídeo, deixeu-m'ho comentaris. Ciao!